ha eixit el riu. Anem a agafar ranes? El meu avi em va dir que les granotes s'alimenten de mosquits. Si les cacem, estos ens picaran. És veritat, es diu granota. Quina paraula més bonica. A partir d'ara la utilitzaré. Quanta aigua porta el riu? Ves en compte no caigues. Mira, aquella està prenent el sol. Em sembla que és un sapo, perquè és molt gran. No creus? Sí, és molt gran. És un gripau. Gripau? Sí, el gripau és un altre amfibi. Ala, per allà passa una lagartija. Té la cua molt llarga. Lagartija? No es diu lagartija, es diu sargantana. Quantes coses hem après de la natura. Cal utilitzar les paraules correctament quan parlem. Direm granota i no rana. Direm gripau i no sapo. Direm sargantana i no lagartija.